Can Cadena va ser una masia ocupada a Esplugues el novembre de 1997. I el Pau, durant més d'11 anys, aquest centre social dona vida a molts projectes, com la Cafeta, hi havia un hort, un forn de pa. Fou desallotjada l'any 2009. Vint anys després, els protagonistes que participaren en aquest centre social es troben evidenciant un cop més com l'especulació destrueix els espais autogestionats i deixa un camp arrasat i estèril.